Bon vespre. Ja s'ha constituït el Consell Judicial de Coordinació contra la Violència de Gènere a l'Audiència Provincial. Aquest organisme, integrat per jutges i fiscals especialitzats, les Forces de Seguretat i l'Institut Balear de la Dona, vol coordinar molt millor les actuacions contra els crims i les conductes masclistes. A les Illes hi ha obert actualment 2.706 casos tipificats com a violència de gènere. Són les dades més recents del sistema que fa el seguiment d'aquests casos, el Biogen. Balears, de fet, és la comunitat amb més casos de violència de gènere per cada 10.000 dones. I les Illes també lideren la taxa de criminalitat a Espanya. En el darrer any s'han registrat una mitjana de 68 infraccions penals per cada 1.000 habitants censats. Segons les dades del Ministeri de l'Interior, augmenten els delictes contra la llibertat sexual i les temptatives d'homicidis dolosos. El Consell de Mallorca modificarà el pla territorial de l'illa per poder ubicar-hi parcs d'energies renovables. També preveu que el pla d'intervencions turístiques s'aprovi definitivament l'any que ve, amb modificacions en el dret a l'habitatge. Ho ha anunciat la presidenta Catalina Cladera a l'inici del curs polític que ha tingut lloc als Jardins de Raixa. Troben el cadàver de l'exesquiadora i medallista olímpica Blanca Fernández Ochoa a la serra de Guadarrama. Feia 11 dies que havia desaparegut. Segons els investigadors, el cos de Blanca Fernández, de 56 anys, presenta un cop fort al cap. Tot indica que ja feia dies que havia mort. Segona derrota al Parlament Britànic de Boris Johnson. S'ha aprovat en primera lectura la llei que impedeix un Brexit sense acord. Si s'aprova definitivament, la norma obligaria el primer ministre britànic a sol·licitar una pròrroga a la sortida del Regne Unit de la Unió Europea.